Bueno, des de Castelló Moviment pensem que això és una demostració més de la radicalització de la dreta més grollera que ha fet un flaco favor a la democràcia. No m'imagino jo que en els 24 anys de govern del Partit Popular a aquesta ciutat, 24 anys de rodillo, on feien absolutament allò que volien, inclús plans generals que anul·lava la justícia, ningú dels regidors de l'oposició ni dels regidors de l'oposició d'aquell moment se va alçar per no debatre allò que estimaven oportú. Van aguantar-se sempre el tipus, cosa que no ha fet ni el Partit Popular ni Ciudadanos. És lamentable l'espectacle que hem viscut avui perquè no hem pogut debatre d'allò que probablement siga el que més interessa al llarg d'una legislatura a una ciutat, que és un pla general que evidentment és allò que ha de dotar de seguretat urbanística i legal a totes les actuacions, les llicències d'activitats, les noves instal·lacions industrials, agropecuaris, etc., al nostre terme municipal.